Bé, bon dia i bona hora a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Em fa especial il·lusió perquè recordo molt clarament la primera reunió que es va fer quan es començava a explicar el projecte i, per tant, és com arribar ja a una mica un fruit del que s'està fent entre tots. Bé, molt bé, doncs la meva presentació porta per títol Context actual i propostes de futur per a una societat corresponsable i l'he estructurat en 3 apartats. El primer apartat són indicadors que conviden a l'optimisme, que, com veureu, són indicadors que ens mostren les coses molt positives que estan passant i les tendències molt positives que podem detectar avui en dia en el mercat de treball. La segona part és els, diríem, senyals d'estancament o una mena de sostre de vidre que sembla que és molt difícil de trencar. I, per últim, l'última part seria el paper que tenen les empreses una mica per ajudar a trencar aquest sostre de vidre que nosaltres detectem o aquest estancament. Aleshores, començarem per els indicadors que conviden a l'optimisme. Aquests indicadors estan fets a partir d'evidències empíriques, unes dades que estic casualment analitzant aquests dies en l'enquesta de població activa, que, com sabeu, és una de les fonts fonamentals d'informació de mercat de treball. Doncs he estat treballant amb unes dades per Catalunya. Per tant, començarem amb un dels gràfics. Aquest primer gràfic, disculpeu, són les taxes d'ocupació de les dones de 25 a 45 anys que tenen algunes criatures i altres no tenen criatures. Aquest grup d'edat, 25-45, és un grup d'edat fonamental, perquè és el moment en el qual estem tenint criatures i és en el moment en el qual hem vist, segons les dades, quan es produeixen les majors desigualtats de gènere. I són desigualtats que s'arrosseguen al llarg de la vida. O sigui, les dones més o menys arriben en termes d'igualtat i quan tenen les criatures és quan comencen tots els problemes i quan comencen a bifurcar-se les biografies. Aleshores, com a elements positius, fixeu-vos, la línia taronja són les dones sense fills. Per tant, les dones sense criatures sempre tenen taxes d'ocupació per sobre de les dones que tenen fills. Com a element positiu hem de assenyalar que, si us hi fixeu, al 1999 la distància entre les dones amb 2 o més criatures i les dones sense fills era pràcticament de 28 punts, o sigui, una distància molt important. Què és el que ha anat passant entre el 99 i la gran crisi, la crisi financera del 2018? Doncs que hi ha hagut una convergència molt important. Cada vegada hi ha més mares que estan al mercat de treball, que estan treballant, i això és un canvi que s'ha de destacar, és un canvi molt important. Arriba la crisi financera i es produeix un estancament de les taxes d'activitat i un període molt llarg d'estancament. El que podem veure també amb aquestes dades és el període de la pandèmia. Veieu que hi ha un pic que baixa, no tinc com a les classes per assenyalar, però podeu veure com baixa en picat l'activitat i hi ha una recuperació. Una altra vegada, la recuperació és molt significativa entre les dones sense criatures i les dones amb fills van una mica per sota. Aleshores, aquesta és la imatge de les dones i ara anem a veure què passa amb els homes al mateix grup d'edat. Fixeu-vos una mica, dones, homes, com normalment dic que els homes són una mica més avorrits, perquè estan tots treballant, tenen taxes d'activitat molt altes. Què destacaríem aquí? Destacaríem 2 elements. En primer lloc, els homes sempre, sistemàticament, tenen taxes d'ocupació per sobre de les taxes d'ocupació de les dones en aquest grup d'edat. També hem de destacar que, al contrari del que passava amb les dones, són aquells homes sense fills els que tenen una ocupació una mica més baixa, probablement molts aquí estan estudiant, estan en formació.
I bé, aquí el que es veu és com tenien unes taxes d'ocupació els homes de 45 anys molt altes fins que va arribar la crisi financera, que va representar un cop molt fort per l'ocupació masculina, no tant per la femenina. I el que veiem és que arribats al 2017-18 ja s'ha recuperat moltíssim l'ocupació i igual passa amb el període de la pandèmia. Una forta baixada de les taxes d'ocupació i una recuperació molt ràpida. Però què és interessant d'aquests dos gràfics junts? Jo crec que un dels missatges molt importants d'aquests gràfics és que quan les dones tenen criatures són penalitzades en el mercat de treball i quan els homes tenen criatures, al contrari, són premiats en el mercat de treball. Tenen un prèmium, que diuen els economistes. I aquest prèmium es reflecteix en homes treballant més hores i homes amb unes pautes d'ocupació molt més intenses que no pas les dones. Aleshores, aquesta manera, aquestes pautes de treball d'homes i dones s'acaben reflectint en la manera en com s'organitzen les parelles. I això també caldria destacar elements positius. Aquest és el tercer gràfic que volia compartir amb tots vosaltres. Aquesta és l'evolució del tipus de parelles segons el tipus d'organització econòmica. Són parelles que tenen entre 25 i 45 anys una altra vegada, en el període de 1999 al 2021. I aquí què veiem? Fixeu-vos, la línia vermella són les llars formades per parelles on tots dos treballen. Aquest és el model de parella emergent, ja sigui per necessitat, perquè necessites els dos sous, o per convenciment, per canvi cultural. Tots dos estan al mercat de treball. Per tant, des del 1999 fins al moment de la gran crisi, aquestes parelles representaven el 70%. Això és molt important per les empreses, que sàpiguen que tenen homes i dones que s'emparellen amb persones que treballen. És molt important també per tipus de polítiques que s'han de fer, perquè aquest és el model emergent. I a contrapartida, el que està baixant és el model tradicional basat en una única persona proveïdora d'ingressos, que és l'home. O sigui, aquest model tradicional està en clara baixada. Si mires, a l'any 1999 representava un 40% i actualment tot just un 20%. Això és tremendament positiu. És positiu perquè les parelles on tots dos treballen estan més preparats per afrontar les crisis econòmiques i les parelles on tots dos treballen tots els estudis indiquen que és la millor recepta antipobresa infantil i la millor protecció. Per tant, la millor política és que tots treballin. Això està claríssim. I això com s'ha pogut fer? Com hi ha hagut aquestes pautes tan positives, tan ràpides de la inserció de les mares al mercat de treball? Bé, doncs això s'ha aconseguit gràcies a dos elements fonamentals. En primer lloc, la proporció de dones educades és cada vegada més gran. Les dones són majoria a les universitats. D'acord que estan segregades per àrees d'expertesa, però tot i així han fet una aposta decidida per l'educació. Aquest gràfic el que mostra és la proporció de dones que tenen o bé grau d'FP superior o universitat i es pot anar veient com ha arribat al 67% per aquest grup d'edat a l'any 2021. I a banda d'aquesta aposta per la formació, un altre dels elements que també s'han hagut d'ajustar, que això no sé si són bones o males notícies, és la família, l'àmbit demogràfic, o sigui, els calendaris, els esdeveniments claus
de la primera unió i la primera criatura s'han hagut d'adaptar una mica a la realitat que es troben les dones al mercat de treball. En el cas concret de l'edat a la primera criatura, el que podeu veure és que s'ha anat ajornant l'edat al primer fill i no hem tocat encara sostres, continua ajornant. I això pot arribar a ser problemàtic i ja està sent problemàtic. Actualment l'edat a la primera criatura són els 32 anys. Per tant, això és un altre element que ens hauria de fer reflexionar. Per tant, abans he parlat d'elements positius. En aquesta segona part parlaria dels aspectes més crítics. He agafat una frase d'una economista que m'agrada molt, que és Paula England. Ella parla d'una autèntica revolució de gènere, però molt desigual i estancada. Per tant, aquest estancament es dona perquè hi ha desigualtats estructurals al mercat de treball, desigualtats estructurals per una segregació ocupacional per gènere molt important. Els homes no volen treballar en sectors molt feminitzats. Ja us imagineu per les raons, no? Hi ha una segregació que costa molt trencar. També hi ha una bretxa salarial molt important. Això té conseqüències clares a l'hora de prendre decisions a l'àmbit de la família, perquè si les dones sistemàticament tenen un nivell salarial inferior al del seu company, a l'hora de prendre decisions, a l'hora de negociar, sempre està en una posició de desavantatge. Per tant, aquestes desigualtats estructurals fan que els canvis siguin molt lents. Aleshores, quins altres elements m'agradaria destacar que estan afavorint aquest estancament, aquest sostre de vidre? El primer element que voldria destacar és que necessitem nous models de masculinitat i nous models d'homes cuidadors. Les dones han canviat, però els homes també han de canviar. I quan diem canviar, no es tracta que els homes ajudin, no es tracta que els homes dediquin més temps a jugar amb les criatures. Es tracta que els homes s'impliquin en les tasques de cura rutinàries, que són les que més frenen a les dones. Que prenguin responsabilitat de la càrrega mental, que sàpiguen quan té metge, que ha de portar la motxilla, que tinguin una implicació molt més profunda del que estan tenint actualment. Un altre element també molt crític, que s'ha esmentat al començament, és la manca d'implicació dels homes en les polítiques de flexibilitat. Aquestes polítiques de flexibilitat són la reducció de la jornada laboral, l'excedència per cura d'infants, els treballs a temps parcials. Això només ho agafen les dones. Per què? Perquè els homes només agafen polítiques de flexibilitat que no tenen una contrapartida econòmica, que no toquen els seus ingressos, que no toquen el seu salari. Per tant, si volem polítiques de flexibilitat que realment afectin a homes i dones, potser s'han de repensar aquestes polítiques perquè siguin atractives pels homes. Els homes estan agafant més les llicències de cura perquè tenen un 100% de compensació salarial. Tot i així, els altíssims executius ni tan sols aquest 100% els hi compensa. I és molt difícil fer que aquests alts executius també facin un canvi. Però és important anar fent aquesta feina de generar nous models de cura i anar incentivant la utilització d'aquestes polítiques. Però jo crec que ens hem de quedar amb la idea de polítiques de flexibilitat no remunerades generen desigualtats de gènere. Això és molt important. Després, mesures de flexibilitat també tenen un biaix de classe social, perquè el teletreball l'han agafat les persones educades, les persones amb una formació important. Les persones que no tenen aquesta alta formació i que no han pogut treballar des de casa, doncs també s'han de pensar altres polítiques perquè tinguin un impacte i generin igualtat social, no només igualtat de gènere. I quan mirem també per origen
de país, quan mires les dones racialitzades, doncs també trobes que tenen unes pautes de treball molt diferents. Per tant, les polítiques s'han de pensar en perspectiva de gènere i s'han de pensar també en perspectiva de classe i en perspectiva d'etnicitat, si voleu. Finalment, un altre dels elements que fa que aquesta revolució de gènere estigui estancada, i aquí toca una mica més a l'àmbit de les empreses, és la prevalença encara avui en dia d'una cultura laboral patriarcal. Què és aquesta cultura laboral patriarcal? Són cultures, maneres de fer a les empreses que desincentiven la corresponsabilitat, que estigmatitzen que alguns homes agafin una baixa o agafin una llicència per cura d'infants, assenyalen els homes que utilitzen aquests recursos. Són cultures, si voleu, una herència del passat, que el que valoren és el presentisme, l'estar-se moltes hores, no l'assoliment d'objectius. El que valoren és veure't, llargues jornades laborals, jornades partides que no ajuden gens ni a la cura ni a l'autocura, rígides estructures laborals, gestió altament masculinitzada. Aquesta cultura és la que també s'ha de combatre des de les empreses per aconseguir un canvi. En realitat, les empreses tenen un alt poder per aconseguir aquest canvi. I aquesta és l'última part de la meva presentació. Jo crec que tots ho tenim molt clar, i això s'ha comentat al començament, que el canvi de model ha d'implicar diferents parts. Ha d'implicar un canvi cultural de les persones, un canvi ideològic, una creença real en la igualtat de gènere, ha d'implicar a les institucions públiques que han d'ajudar amb les escoles, en les polítiques, etc. Però un element fonamental són les empreses que han de facilitar aquesta transformació social. Aleshores, a partir dels estudis que s'estan fent actualment a diferents empreses, s'han assenyalat com 3 elements fonamentals que m'agradaria compartir amb vosaltres. El primer element és que les empreses corresponsables, són empreses que promouen la cultura de la cura, de l'autocura, també hauríem de dir, no només per als infants. Es tracta d'aconseguir un equilibri en la vida laboral i personal de tots, l'autocura i la conciliació responsable. Són empreses que faciliten la informació als seus treballadors, que són transparents i que fomenten que creuen realment en aquesta conciliació responsable. Un altre element que destaquen els estudis són les empreses que fomenten un lideratge dialogant i transformador. Què vol dir un lideratge dialogant i transformador? Són empreses que parlen en les seves plantilles, que des de recursos humans afavoreixen aquest diàleg amb els treballadors, intenten buscar estratègies que funcionin pel tarannà i per les característiques de les plantilles. No és el mateix parlar amb un sector tecnològic, que, com tots sabem, pel sector tecnològic és molt fàcil treballar per objectius, treballar des de casa, treballar de manera molt flexible, que treballar en un sector del comerç on probablement el tipus de necessitats dels treballadors i treballadores és molt diferent. Igual el que necessiten són jornades compactes, un altre tipus de jornades laborals, potser es tracta d'educar els clients de manera que no esperin trucades a la tarda, que sàpiguen que al matí es treballarà al matí i no a la tarda. O sigui, el tipus d'estratègies són estratègies que s'han de parlar amb la plantilla. I el que és superimportant és que les empreses que faciliten la conciliació són empreses on el grau d'absentisme laboral és més baix. Per tant, està donant els seus fruits. Són empreses més atractives pel treballador. Per tant, és molt important posar-se a treballar. Les empreses que fomenten lideratge dialogant i transformador també tenen un alt compromís amb els homes com a cuidadors i, per tant, són empreses que comparteixen i transmeten el missatge, la informació als seus treballadors perquè facin aquest canviament. I, per últim,
són empreses que estan molt atentes a les resistències. Les resistències són aquesta antiga mentalitat de l'empresa tradicional. Sempre hi ha sectors dins de l'empresa que volen aquest model més clàssic, doncs cal identificar aquestes resistències, aquests lideratges jeràrquics, paternalistes, més tradicionals, i fomentar una altra vegada, com deia abans, el diàleg. Per tant, m'agradaria acabar amb aquesta imatge. Aquesta és una imatge que, com vosaltres ja sabreu, va ser un acte polític per part del Mark Zuckerberg d'ensenyar imatges d'ell com a home cuidador per intentar transmetre un missatge als seus companys de feina, de coses que s'haurien de fer. De fet, els Estats Units estan molt lluny del tipus de polítiques que s'estan fent aquí a Espanya i, de fet, amb les últimes reformes com l'equiparació de les llicències de cura per a homes i dones, Espanya està sent un país capdavanter en aquest àmbit. Però s'ha de continuar fent aquesta feina de motivació dels homes i de models de representacions positives d'homes cuidadors i transmetre molt bé el missatge que el benestar de la persona forma part dels beneficis de l'empresa i dels beneficis de tots. I amb això ja acabo la meva presentació. Moltes gràcies.